El Parlament de Catalunya va tancar l'any amb un ple intens que es va acabar amb 5 lleis aprovades, entre les quals hi ha la llei de pressupostos i la d'acompanyament i la llei del síndic de greuges. En total són 26 lleis les que s'han aprovat durant el 2009, un any en què el debat parlamentari s'ha vist condicionat per la crisi econòmica, per l'acord de finançament entre el govern de la Generalitat i el govern espanyol i per la sentència sobre l'Estatut que ha d'emetre el Tribunal Constitucional. L'any 2009 ha estat un any complicat des del punt de vista de desbloquejar temes que sortien de l'Estatut, el sistema de finançament és l'exemple més clar i evident, però també des del punt de vista de les lleis que s'han fet a partir del nou Estatut, interessant. Lleis de caire social, la llei d'educació crec que és l'exemple més clar i el que ens hem d'enorgullir d'haver pogut aprovar una llei amb un consens molt ampli en aquesta casa, que és una llei de futur, i lleis que aniran articulant una mica tota l'estructura, l'arquitectura institucional que penjarà de l'Estatut. Per tant, una mica aquest, jo crec que una mica el resum seria aquest. És evident que hem tingut una contaminació permanent del debat de l'Estatut en relació al Tribunal Constitucional que ha afectat tot l'any parlamentari, però al mateix temps també és evident que no hem parat de fer lleis i jo penso que hem assolit un molt bon ritme legislatiu. Entre les lleis aprovades durant el 2009 destaca la llei d'educació, però també hi ha, entre altres, la llei de política industrial, la llei de centres de culte, la llei d'aeroports, la llei de fosses, la llei de salut pública o la llei de creació del Consell de Garanties Estatutàries. Els grups que donen suport al govern es mostren satisfets pels projectes de llei que s'han tirat endavant. Des de l'oposició es posa en dubte l'estabilitat de l'executiu i els seus mitjans per fer front a la crisi econòmica. Probablement el més destacable d'aquests darrers mesos i d'aquest darrer any és que allà on hauríem d'haver tingut un govern fort, amb capacitat de fer front a la crisi, de plantejar els canvis econòmics necessaris a Madrid, de donar solucions a la gent, ens hem trobat, tristament, un govern partit, sense lideratge, sense cohesió i que ha fet només que els problemes de Catalunya s'agreugin. Ha estat un any que, malgrat la crisi, doncs s'han resolt temes molt importants des d'un punt de vista social i que afecten els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. La llei d'educació, creiem que és una llei d'un gran abast, la llei de salut pública, també doncs, en aquest sentit, s'ha resolt el finançament, i pensem que també és algo molt i molt important, i després hi ha hagut aquí molts debats i mesures que ha presentat el govern doncs, també per combatre la crisi i sobretot doncs, pel que fa a combatre la desocupació. Ha estat un any especialment marcat per la crisi econòmica i per un nou sistema de finançament al mateix temps que per la sentència del Tribunal Constitucional. No ha estat un any fàcil pel país i per tant no ha estat un any fàcil tampoc pels diputats i diputades del Parlament de Catalunya. Però ha estat un any on hi ha hagut molt debat, on ha intentat haver-hi diàleg i on s'ha treballat per tal de continuar donant suport al govern perquè el país avanci. El que sí que podem constatar és que tenim un govern tripartit que només pensa en les seves qüestions internes de partit més que de govern de cara als catalans i continuen les divisions quan ens falten pràcticament 4 dies per acabar l'any i per arribar doncs, a aquest Nadal del 2009 que per moltes famílies serà un Nadal molt trist per la destrucció d'empreses del nostre país i per la destrucció de tants i tants llocs de treball en el qual no ha estat sensible el govern de la Generalitat, del govern del tripartit, que està totalment dividit. Molta intensitat en el desplegament de l'Estatut i sobretot un any molt marcat també per les mesures del govern en contra de la crisi, que tenen molt a veure amb mesures que hem aprovat també en els pressupostos d'inversió, de reactivació econòmica, d'inversió en recerca, però que tenen a veure també amb un coixí molt gran de recursos per la política social, per les persones a les quals l'atur o la crisi ja els ha afectat i necessiten aquest coixí. L'any està molt marcat per dos temes. El debat estatutari que continua, com un dragon que acaba donant les seves últimes esquitxades fins que arribi la sentència, i sobretot per la corrupció que ha afectat els partits principals del Parlament, PSC i Convergència. És a dir, el cas Pretòria i el cas Palau crec que han deixat estupefactes a la ciutadania i ha obert en crisi aquest oasi polític català. No? Jo crec que aquests dos temes han marcat una mica i han distanciat encara més, si és possible, doncs, a la ciutadania d'aquest Parlament. El 2010 donarà el tret de sortida a l'últim any de legislatura, en què gairebé segur la recuperació econòmica de Catalunya continuarà sent una de les prioritats al Parlament. Sobre la taula hi ha gairebé 20 projectes de llei i prop de 30 proposicions de llei.
Entre aquestes iniciatives legislatives hi ha el projecte de llei d'acollida de les persones immigrades i les retornades a Catalunya, el projecte de llei de consultes populars per via de referèndum o la proposició de llei electoral de Catalunya que estan elaborant conjuntament els 6 grups parlamentaris.